Veritable muntanya russa de MotoGP, un circuit en què... Perquè Marc Márquez debuta amb Ducati fent equip amb els seus, que ens agrada molt, però no és més que malbaratar recursos. Aquest és el trofeu de campió del Gran Premi de Catalunya de l'Eix de San Marino. Marc Márquez s'ha passat el cap de setmana rient-se amb nosaltres. Bones, estem en un nou episodi d'Aturada Boxes. Estem amb Damià Aguilar, el corresponsal o l'encarregat de MotoGP a Catalunya Ràdio. Què tal, Damià? Molt bé, gràcies per convidar-me. Això no t'ho he explicat, però normalment fem els Aturada Boxes en algun lloc especial pel convidat, perquè se senti més relaxat i més a gust i no sigui una entrevista a l'ús. En el teu cas ha sigut més un aquí te pillo, aquí te mato, realment. Una coincidència, sí, cert. Però bueno, és el circuit de Catalunya, que més casa que això per un periodista de motor català potser no hi ha. No, està molt bé, i sobretot saps que està molt bé que puguem començar a fer aquestes coses quan hi ha esdeveniments de primer ordre mundials, perquè fins ara les persones que organitzen, que controlen, que regeixen, no? Tenen la mà molt tancada i ara sembla que comencen a obrir algun dit, i això està molt bé perquè puguem posar-hi un fons més bonic, no? Sobretot aquí, a més amb el... No sé si la càmera l'agafa, però a mi em sembla que la nova torre és espectacular, sí. I tot el que està fent el circuit és certament espectacular per posar-se al dia després de 30 anys. No? Sí que és veritat que nosaltres no portem tants anys com tu venint aquí al circuit com a premsa, com a aficionats, sí, moltíssims. O sigui, tampoc tants, però també moltíssims. I no ho sabem tant, però sí que és veritat que des del primer cop que vam venir, que devia ser fa 2 anys avui, cada cop com ha anat tenint més permisos per fer coses que al principi no teníem. Sí, probablement sigui una mica així. La cosa va molt lenta. Jo crec que Superbikes, que és l'escenari que tenim aquest cap de setmana, la cosa anirà un palet més ràpida. Ja no parlo de Fórmula 1, perquè és una altra història, tot i que a Fórmula 1 hi ha coses que es poden fer, que per exemple a MotoGP no es poden fer, però bé, és una situació que va molt a poc i a nosaltres ens agradaria que anés més de pressa, però insisteixo que no està en la meva mà fer-ho. De moment aprofitem tot el que tenim. Sí, exacte. Haig de reconèixer que no esperava trobar-te avui. O sigui, jo el que esperava és, mentre jo cobria l'esdeveniment d'avui, sentir les teves connexions des de Portimao. Bé, les circumstàncies han fet que no puguem anar a Portimao i també és una mica... És un pèl estressant i a més tampoc no m'agrada que coincideixin dos campionats, perquè aleshores sembla que no puguis tractar-los els dos com es mereixen. No? En el cas del circuit, nosaltres ja fa, en el cas de Superbikes, ja fa uns dies, unes setmanes que estem apretant una mica amb aquesta història, i avui he aprofitat que, a veure, el capdavall del circuit és al costat de casa, com sí. Qui diu, i són pocs quilòmetres, i aprofites, vens aquí, treus el cap i fas alguna feina. A partir del divendres tindrem una orella posada en Superbikes fins diumenge, però bàsicament ja és canviar el xip i posar-me en mode MotoGP, sobretot. No? I ho faràs des d'aquí, o sigui... Ho faré des de la redacció. Vale, des de la redacció. No, quan no viatgem, nosaltres fem les curses en directe, ho sabeu, sí. Siguin online, siguin app web de Catalunya Ràdio o la plataforma 3CAT, que ara mateix pots anar-ho a trobar tot. Sí. Quan no viatgem, ho fem tot des de la ràdio. I... Igualment. Sí. Igual de bé, vaja, en aquest sentit. Sí, no tan bé, però la diferència... És a dir, podem fer les curses, que això és el més important de tot. Sí, bueno, era més que res que no... o sigui, sent el de Catalunya, el Gran Premi de Superbikes de Catalunya, que no haguessis de fer el de MotoGP des d'aquí. I també és el que has dit, és estrany sent organitzat pels mateixos, al final, que és Dorna, que coincideixi. En temes de calendari no m'hi puc ficar. El que sí que ha passat, alguna altra vegada m'he trobat que hi va haver coincidència entre un Gran Premi de MotoGP, no recordo quin era, i les Superbikes que feien aquell al circuit, i aquell cap de setmana vaig venir aquí al circuit. Ara no em faci recordar-ho. El que passa és que havent de fer les dues curses en directe, la de sprint i la del diumenge, si només fos la del diumenge, potser allargaries una mica més passar pel circuit, saps? Sí. Però havent de fer les dues curses, la feina s'ha multiplicat i has d'estar molt més pendent de MotoGP. No vull incidir molt en preguntar-te sobre coses de la teva vida i la teva història, perquè al final suposo que inclús per tu és més interessant l'aquí i l'ara, normalment. Com vulguis. Però...
abans estàvem mirant quan vas començar a cobrir el Mundial de MotoGP i va ser l'any que nosaltres vam néixer. O sigui, per nosaltres ha sigut com molt impactant que l'any que nosaltres vam néixer... 2001. Sí, tu ja estiguessis fent el que nosaltres volem fer la resta de la nostra vida. Home, pensa que jo ja tinc una edat. Jo vaig començar a Catalunya Ràdio el 1992, l'any olímpic, amb el projecte de Catalunya Informació. I sí, va coincidir que el 2001 ja havia fet altres coses, algunes coses de motor, havia fet alguna assistència, alguna ajuda, algun company aquí al Gran Premi de Catalunya, fos Fórmula 1, fos MotoGP, havia fet Ral·lis Catalunya, i va coincidir que aquell any doncs, es van donar les circumstàncies per dir, escolta, a partir d'ara ho faràs tu tot, a partir d'ara viatjaràs tu, i bé, tots aquests anys, sí. I tu ja tenies clar quan vas entrar al 92 que no. Tu... O sigui, no estava dins de la teva ment o dels teus plans fer MotoGP... No estava ni dins dels meus plans fer esports, no. Jo quan vaig començar la carrera volia ser corresponsal de guerra al diari El País. És una cosa que no... Que suposo que passa una vegada cada tres vides, no? Sí. I al final tot va anar derivant i va derivar cap a la ràdio, que tampoc havia estat en la meva llista de prioritats, però que vaig descobrir que em va agradar molt. I després els esports també, no? Perquè al final jo no he sigut una persona d'aquelles malaltones d'esport, de motor, des de molt petit, perquè a mi el meu pare, si alguna vegada em va arribar a portar algun lloc o algun camp d'esports va ser a la Foixarda per veure rugbi o al Camp Nou per veure el Barça, i no sóc ni del Barça. Però el motor d'alguna manera va anar creixent quan jo vaig començar a la ràdio, perquè després vaig derivar el 96 ja cap al Departament d'Esports. I bé, pensa que a MotoGP passa molt, que arriben periodistes a cobrir MotoGP que arriben amb un cert escepticisme i als dos mesos ja s'hi voldrien quedar tota la vida, no? Doncs una mica m'ha passat a mi això, amb el motor. Ara t'anava a preguntar això, si la teva idea és quedar-te aquí ja tota la vida, o el que et quedi de carrera com a periodista, o tens, jo què sé, un somni de vull fer això i això sí que no vull que no passi no, en la meva carrera. No, em sento molt bé, tal com m'ha anat. Pensa que he estat viatjant durant més de 20 anys, que he anat als 5 continents i poques coses més pots fer en aquest sentit. Que m'agradaria fer altres coses? Sí, per què no? Però estic còmode i els que decideixen per mi estan còmodes. Per tant, no crec que hi hagi cap motiu per canviar ara mateix. És evident que per arribar on has arribat, que és ser la màxima referència, una de les màximes referències en explicar el món de l'esport de motor en català, has de tenir certes qualitats i molt de treball. Però mantenir-se tant temps, o sigui, és inclús més difícil que arribar, potser. Mira, pensa que... Els mèrits de cadascú són els mèrits de cadascú, però jo la primera vegada que vaig fer un Rally Catalunya, que m'havia d'enfrontar a tot un Carlos Sainz, el Martí Trilla, que aleshores era el meu company que havia fet ral·lis tota la vida, em va dir, Damià, tranquil, que amb aquest micro tindràs totes les portes obertes. I és la realitat. És a dir, amb tots els meus respectes, no és el mateix Catalunya Ràdio que un altre mitjà. Ja posa-li el que vulguis. I això obre moltes portes. També obre moltes portes la feina que han fet els meus companys prèvia a la que jo he fet jo. És a dir, quan jo he arribat no m'he trobat portes tancades, m'he trobat més aviat portes obertes. Després tu em vas obrint d'altres, però sí que et diria que a banda de la passió que puguis tenir, perquè jo crec que sense passió no fem res en aquest món, la feina és fonamental, és a dir, aquí li has de posar moltes vegades moltes més hores de les que tu et pots arribar a imaginar, és a dir, la feina, jo no he fet mai, ni com a periodista, ni com a... És a dir, a Catalunya Ràdio, des que jo treballo a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, jo no he fet mai una feina en la qual em considerés un oficinista, de 8 a 3, entro i surto. No ho he fet mai perquè sempre he tingut els horaris, entre cometes, més dolents o més complicats i quan s'ha hagut de posar-hi més hores, doncs he decidit que volia posar-hi més hores perquè jo volia posar-hi més hores. No tenia cap necessitat, però crec que valia la pena i al final el resultat una mica és tot això. És a dir, no pretendre fer feina d'oficinista en el món del periodisme és tirar-te pedres a la teva teulada.
dius que està la corporació Catalunya Ràdio, et dona moltes portes obertes i té moltes coses bones i és evident, no cal ni explicar-les, però jo vull preguntar-te per una cosa en concret que potser pot ser dolenta, això m'ho respondràs millor tu, i és que potser a vegades no podries fer tot el tractament que t'agradaria de, per exemple, el cobrir el Mundial de MotoGP, fer tota la quantitat d'informació que t'agradaria perquè no entra tanta. Ara potser amb el tema 3CAT sí que pots fer més contingut i tot, però el ser un esport com MotoGP o els esports de motor en general no tenen tant pes com pot tenir el futbol, el bàsquet. La realitat és que el futbol ho mana tot, i això no ens hem d'enganyar, és a dir, no és una crítica, és una realitat. La realitat és que el futbol ho mana tot, i el Barça ho mana tot. I si no tinguéssim el Barça, desgraciadament, i t'ho dic desgraciadament, l'hauríem d'inventar, val? Perquè ens dona un nivell de país que en una altra circumstància no tindríem. Això d'una banda. Segon, jo sempre he dit que som una potència mundial al motor, i ho som. Sí. Això no vol dir que no t'hagis de barallar amb els editors per intentar vendre més o menys producte que tu tinguis, no? És veritat que internet ens ha salvat la vida, és a dir, en general, els mitjans de comunicació, internet ens ha pogut fer mal en algunes coses, per exemple, amb l'arribada de les xarxes socials i la manera com les xarxes socials es desenvolupen totes soles sense una mena de camí normatiu per no cagar-la, però en un altre ordre de coses és super... És fantàstic, és a dir, ara que tu tinguis una pàgina web i puguis abocar material, tot el que tu vulguis, quilos i quilos i quilos, que tampoc no, després no serà bo, no? Però sí. Ja m'explico. Sí, sí. Quilos i quilos, això el que fa és que tu tens una antena, però tens un digital que et permet assumir tota una sèrie de coses que l'antena no té. Per què? Doncs perquè la programació és la que és, perquè els mitjans evolucionen, perquè l'esport evoluciona, perquè les persones que estan al capdavant de les decisions pensen d'una manera o d'una altra i moltes vegades no té per què ser la teva. És això, no? Aleshores, què ha passat? Doncs que jo no puc fer les curses per antena, però les puc fer online. Sí. I online és infinit. L'online és infinit. Per tant, aquesta és la capacitat que jo tinc ara. Quina és la part negativa d'això, doncs que l'oient encara no ha arribat en aquest concepte. L'oient continua pensant en la tele convencional, que em sembla molt bé, i en la ràdio convencional, que em sembla molt bé, però ara té una sèrie d'alternatives, és a dir, Catalunya Ràdio està oferint el Mundial de MotoGP online, l'Eurolliga de bàsquet online. Ara mateix, si tu vols veure aquestes dues coses, has de pagar. I tot això anirà creixent i cada vegada n'hi haurà més. I com a mínim, la persona que realment li agradi allò, doncs sabrà que tindrà la capacitat d'anar al 3CAT i allà té tota l'oferta, perquè quan tu entres al 3CAT ara mateix tens tota la programació que tu podràs veure o escoltar. Doncs només has de triar, no? I crec que això doncs és un gran avantatge. Sí, sobretot per als catalans d'arreu del món que no puguin sintonitzar Catalunya Ràdio. Per exemple, jo recordo haver estat a Austràlia i Damià, dit, qui hi ha aquí, no? I són una família de catalans que viuen a Austràlia i que ens seguien a distància i que han vingut a Phillip Island i ens hem saludat, saps? Sí. És a dir, totes aquestes coses només les pot permetre o només les pot generar internet. Vas escriure fa ja uns quants anys el llibre Actitud Marc Márquez. Mm-hmm. I sobre l'actitud de Marc Márquez d'aquest any et vull preguntar. No sé fins a quin punt tu, que el coneixes millor que la majoria dels que veuran això, o sigui, no sé si algú de la família de Marc Márquez veu aquest vídeo, doncs el coneixerà millor que tu, però tu t'arribes a creure l'actitud de tan perfil baix d'en Marc Márquez d'aquest principi de temporada? O sigui, per una part s'entén, però per l'altra, per exemple, veus la de la temporada anterior, que amb una moto que no era competitiva, ell es posava l'etiqueta de lluitar pel Mundial, i és com que no acaba de quadrar-me amb la seva persona. Però arriba un moment que quan tu et dones 50 vegades contra una paret, i és el que ell necessita, és a dir, ell té tanta actitud i tanta passió que no necessita un cop contra una paret, en necessita 50 per adonar-se de quina és la realitat, no? I perquè, a més, has guanyat molt, i quan guanyes molt i comences a no guanyar, tens un xoc brutal, no? Jo no és que em cregui o no em cregui la seva actitud, jo crec que el seu cap no ha canviat mai. I aquesta és l'actitud de Marc Márquez. No és el fet que ell tingui un perfil més baix o no tan baix. És que el perfil baix no forma part de l'actitud, forma part de la seva estratègia de competició. I ara mateix està començant. I jo crec, i jo me'l crec, quan ell és humil.
jo me'l crec, és a dir, he arribat a Ducati, no puc pensar que guanyaré la primera carrera perquè aquests altres paios, n'hi ha 3 o 4, de fet n'hi ha 4 que tenen millor moto que ell, i n'hi ha alguns d'ells que tenen 2 mundials amb aquesta moto i han guanyat curses amb aquesta moto, i jo no puc pretendre entrar en aquesta roda ara mateix. Bé, aquest és un discurs que tu te'l pots creure o no, jo me'l crec, però també crec que acabarà guanyant curses aquesta temporada. Que formarà part de la seva actitud, no, és que la seva actitud no ha canviat. Ell, o sigui, ell és el tro de Cervera, punt, ja està, i segurament ho serà fins que es retiri. Una altra cosa és que pugui o no pugui. El dia que no pogués és el dia que posaria el peu a terra. Jo crec que, no, que en aquest sentit, jo crec que no ens enganya. Sí. No sé, hi haurà gent que potser pensarà que sí, jo crec que no. És, ara, que com a periodistes, ja saps que el periodista va a cobrir una notícia i quan ha cobert aquella notícia ja vol saber què passarà d'aquí 3 anys. Home, som una mica ganes, no? Sí. A vegades. Però l'afició també és així, sí, sí. Perquè l'aficionat s'asseu allà i aleshores diu hòstia, jo vull que aquest tio guanyi. Molt bé, doncs potser t'hauràs d'esperar 3 curses, o 4, o 2 mesos, o un any. No? Mm. Doncs aquesta és una mica la realitat en tots els esports. Tampoc no és exclusiu del motociclisme. No? I tu creus que havent-hi 4 motos més que van més de pressa que la seva perquè estan més, bueno, són prototips més actualitzats i són millors clarament, creus que podrà guanyar el Mundial? O sigui, guanyar el Mundial s'han de quadrar moltes coses, no, però lluitar-lo fins... Guanyar el Mundial jo no crec que el guanyi. És a dir, si ell estigués en disposició de lluitar pel Mundial, tindria moltes opcions de guanyar-lo, sí. Jo crec que el fet de guanyar el Mundial aquest any va molt relacionat amb el fet de poder lluitar pel Mundial. Ell no s'emportarà mai, no s'emportaria mai al Mundial 2024 per una carambola, mai. O sigui, per un cop de sort, mai de la vida. De les quatre Ducatis que hi ha, que són oficials 2024, jo crec que Morbidelli, que va tenir un problema molt greu per un accident molt greu a la pretemporada, jo crec que està descartat. Descartat. Per qualsevol cosa. Sí, perquè vas a remolc tota la temporada, ja. Perquè no ha fet pretemporada i és molt complicat que sigui d'una altra manera. A més, porta una moto amb la qual podrà fer, doncs, el test de Jerez, el test de Barcelona, diria, o el test de Mugello, ara parlo de memòria, i el test de San Marino, és a dir, que és molt poca cosa. Sí. Els altres tres és que tenen la capacitat. Sí. I no només els altres tres, és que en tens el teu germà, que porta la mateixa moto que tu, que l'Àlex és un paio que va ràpid, sí. El Bezzecchi, que va guanyar la medalla de bronze l'any passat i que, per la raó que sigui, aquest any encara no s'ha entès amb aquesta moto, Dijan Antonio, que va acabar fent una temporada brutal i no van tenir més remei que repescar-lo quan estava al carrer. És a dir, no, és que no estem parlant només de 3. Sí. Estem parlant de 3 i de 3 més, i segurament, és a dir, de 8 Ducatis, doncs segurament t'has de barallar amb 6 com a mínim. No? Sí. Clar, la situació és, jo crec que és ben complicada. Lluitar pel Mundial, jo crec que és una situació idíl·lica. Pot passar? Sí, perquè la temporada és molt llarga i acaba de començar. Sí. Ara, és el que et dic, eh? Jo crec que si ell estigués lluitant pel Mundial tindria moltes opcions de guanyar-lo, perquè és una persona que en el moment que entrés voldria dir que si s'entén amb una moto, que és una moto que ja està tota feta, que no necessitarà tocar res, saps? En aquest sentit és molt més fàcil anar amb aquesta moto que no pas desenvolupar-la. Segurament el que li passa a Bezzecchi és que està molt, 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 molt enganxat amb la 2022... Sí. Que la tenia molt per la mà i quan arriba a 2023, que potser ell pensava que seria un passet més, resulta que s'ha trobat que, ah, què passa aquí, no? I en canvi el Marc arriba a la 2023 i no té cap vici de la 22, perquè no la tenia, i perquè és més pilot, crec jo, però bé, això ja ho veurem, no? I creus que l'any que ve voldrà portar una 24, demanarà, si tot va amb els resultats que s'esperen, una 25, o potser buscarà un altre... Jo crec que en els seus plans, que evidentment cadascú es fa els seus plans i després van com van, jo crec que en els seus plans hi ha una 25, sense cap mena de dubte. I per què? Perquè tornar a Honda a mi ara mateix em sembla molt llunyà. Jo ho deia pensant més en KTM que en Honda. Però és que KTM ara mateix presenta una sèrie d'incògnites, d'acord? O sigui, és una moto que està molt bé, que ha evolucionat, però Ducati, sobretot, és la que ha marcat el pas, és la que continua marcant el pas. I, a més,
està posant el llistó, el límit, encara més lluny. Saps? És a dir, ah, nosaltres hem millorat, sí, però quan va millorar l'altre? Sí. O sigui, només que l'altre hagi millorat el mateix que tu, ja estàs a la mateixa distància. I és el que li passa a Aprilia. Sí. I que en Pecco va dir que la moto era perfecta, la Ducati. Per exemple. Déu-n'hi-do, sí. Jo crec que KTM és una marca a la qual tu pots anar si la marca estigués molt malament perquè et necessitarien. Però, en canvi, tu no voldries anar amb aquella marca perquè el que vols és posar-te en un nivell per guanyar, no? Clar. Què li passa a KTM? Doncs que té un tio que es diu Brad Binder, que té contacte fins al 26 i que suposo que és el seu número 1, però és que hi ha un personatge que es diu Pedro Acosta que ho farà molt bé i que acabarà sent, tard o d'hora, segurament el número 1 de KTM. La pregunta és, KTM necessita Márquez a partir d'ara? Aquesta és la primera pregunta. La segona és, podries anar amb una japonesa? Jo crec que no. Yamaha no. Honda, és que... És a dir, l'única via que jo li veig ara mateix a ell, que és una via molt complicada perquè és molt estreta, és fer-ho molt bé amb aquesta moto per tenir opcions de ser company de Bagnaia el 2025. I és una putada, parlant clar, des del punt de vista esportiu. Sí. Perquè et posa un estrès i una tensió a sobre que ell... En aquest cas sí que no me'l crec. Quan ell diu, no, és que no tinc cap pressió. No, jo crec que sí que la té. Perquè és un any de mercat. No és un any, i ell només té un any de contracte, que és el que ell volia. Sí. És a dir, la situació és complicada. Ara, que té l'experiència per gestionar-la, no? Sí, sí, bueno, 8 cops campió del món, si no la gestiona ell, la pressió. Has mencionat ara Pedro Acosta, que era el següent nom del que volia que ens parlessis. Creus que batrà el rècord de precocitat de Marc Márquez? Té temps fins a Alemanya. El rècord només el pot trencar amb una cursa de diumenge. Sí. No la pot trencar amb una cursa sprint. Jo aquesta pregunta te la podria respondre després que haguessin passat, és a dir, a Jerez. Per què? Perquè no, Qatar no deixa de ser un escenari diferent a tot el que hi ha en el Mundial i perquè després hi ha Portimao, després hi ha Estats Units, hi hauria d'haver hagut Argentina també, però no sé, i després hi ha Jerez. Crec que amb aquestes tres curses es pot veure segurament quin és el nivell que ell té i aleshores podries començar a pensar si té la capacitat de fer-ho. Jo no sé si això arribarà... Jo ho veig complicat, entre altres coses perquè si compares els inicis... L'inici del Marc el 2013 crec que va ser molt més potent en aquest sentit. Clar, també ell va ser a la segona cursa. O sigui, en Pedro Acosta té més curses, però també al ser més jove per qüestió de quan va néixer. Sí, clar. I també em sembla molt important el matís que poses de Qatar, que al final és un circuit on han donat 200 voltes abans de fer la cursa, sí. I també el matís de que no poden cursar sprint, perquè ja es va veure que el diumenge el tema de gestionar pneumàtics, gestionar esforços, ho va patir més. Jo, a veure, si fem memòria, el 2013, quan el Marc va arribar a MotoGP, aquella Honda era una moto molt bona, però jo crec que la Yamaha era millor, sí. D'acord? Però ell va arribar i va moldre, i va guanyar. Ara arriba Pedro amb la Gas KTM i no és millor que la Ducati, però jo crec que la diferència en aquest cas és superior. És a dir, jo crec que Acosta ho té més complicat. Si ho aconseguís seria molt potent. A veure, és un fora de sèrie. Sí, sí, totalment. Però si ho aconseguís seria molt potent. Jo crec que ho té més complicat que no ho tenia el Marc. Ara repassem molt ràpidament els noms catalans que tenim a la graella i tu em dius què creus que hem d'esperar d'ells. I el Capitano, Aleix Espargaró? Ell vol lluitar per la medalla de bronze, doncs que lluiti per la medalla de bronze. Seria... Necessita guanyar més curses, això sí, perquè guanyar-ne dues no em sembla una ràtio bona per aspirar al que ell vol aspirar, que és lluitar per la medalla de bronze. Després, a l'altre costat del box, a nosaltres, Maverick Viñales ens va dir que lo d'El Capitano ja no existia a Aprilia, i que ara ell també era el Capitano, o bàsicament no n'hi havia. Què hem d'esperar de Maverick aquest any? Hem d'esperar que faci el pas endavant que esperem des de fa mesos. Des de fa mesos, que vol dir fa dues temporades. Ja està. És a dir, el Maverick va arribar allà amb els galons que té, perquè té una categoria com el millor de la graella, però ho ha de posar en pràctica i encara no li ha acabat de sortir. Àlex Márquez.
Jo crec que tenint el seu germà al costat serà millor pilot, farà coses millors, també serà el segon any amb la Ducati, però jo crec que farà millors resultats. I també li treu pressió, no? Entenc, perquè l'any passat molta gent li estava fent un examen a cada cursa d'aquest any vas amb una Ducati, ja no hi ha excuses de que és una Honda, i que els focus estiguin amb en Marc, suposo que també li traurà pressió. Segurament, és a dir, potser això que faré, o això que diré no és gaire políticament correcte, però és que l'Àlex no ho té fàcil. És a dir, primer perquè és germà de qui és, i després perquè fer-ho molt bé li pot assegurar continuar el Mundial, però jo no crec que això li assegurés una Ducati oficial. I canviar de marca, a Yamaha el van vetar fa anys. Clar, on vas? No ho sé. És a dir, segurament a la tria de pilots que estan als números 1 de les llistes dels equips no hi ha Àlex Márquez. És a dir, allò hauria de fer molt, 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 molt bé per assegurar-se la continuïtat. Però és que avui dia assegurar-te la continuïtat a MotoGP ja és molt. I ara faig política esport-ficció, però si s'assegurés continuar el Gresini 2 anys més, jo crec que per ell seria boníssim. Sí. Ara, tant de bo pogués aspirar a alguna cosa més perquè fes millors resultats. Sí, bé, suposo que si en Marc ho fa molt bé, anirà vestit de vermell la temporada que ve. Però si en Marc no ho fa molt bé, els de Ducati decidiran entre Martini i Bastianini, que al final és la decisió fàcil, no? Bueno, Martín ja fa temporades que li agrada molt posar ultimàtums a Ducati. Veurem si aquest últim ultimàtum no se li gira en contra. No ho sé. Jo... Aviam, les marques també tenen els seus interessos, no? I una marca com Ducati, que és italiana, tenir dos italians, jo crec que li compensa només si fa doblets. Clar. Si no fas doblets, jo crec que no li compensa. Li compensa tenir un altre pilot. En aquest cas, un espanyol com Martín seria un bon reclam. I sobre el tema que has dit que van vetar Àlex Márquez per ser a Yamaha per ser el germà de Marc Márquez, tu creus que si... en lloc d'oferir-se a l'Àlex Márquez o negociar per l'Àlex Márquez, fos el mateix Marc Márquez, que és el motiu de que el batessin, dirien que no, però jo realment no m'ho crec. Però, és a dir, m'estàs parlant d'aquell moment o m'estàs parlant del moment actual? Clar, el moment actual jo crec que anar a Yamaha no és una opció per ningú. En aquell moment? En aquell moment jo crec que l'haurien vetat igual. Sí, perquè Valentino... És a dir, els directius de Yamaha han estat en les mans de Valentino Rossi durant molt de temps. I un dels greus problemes que tenia Yamaha, des del meu punt de vista, era la seva gestió, més que el que després estava passant. Jo he vist coses a Yamaha que a mi m'han semblat vergonyoses, com per exemple, quan la moto no funcionava, treure el project leader, un japonès, i fer-li en públic demanar perdó als pilots. A mi em va semblar una de les coses més vergonyoses que jo he vist en 20 anys de MotoGP. Em va semblar una vergonya que li fessin això quan segurament els propis directius d'aquell equip eren els primers que havien de sortir a demanar perdó. Sí. Després, si no m'equivoco, l'últim català que ens queda de la graella és a Rins, que estem parlant de Yamaha... És Yamaha. Sí. És a dir, Alex Rins és un pilot que té un talent sensacional i que ha guanyat curses a MotoGP amb la Suzuki, que no li ha de demostrar res a ningú, però porta una Yamaha, no, és que tampoc no... Per seguir-te fent-te mullar, Damià, i ja acabem amb les dues últimes preguntes, si haguessis de dir el top 3 en ordre que hi haurà al final del Mundial? Jo crec que Bagnaia hi serà, crec que Martín hi serà, i crec que l'Aleix hi hauria de ser, si no el Marc, per exemple. En aquest ordre, no? Peco, sí. Martín... Peco, Martín... Aleix barra Marc, per exemple, per què no? Aviam... Aquí et barrejo una mica més, també et barrejo sensacions i sentiments, potser, no? Perquè, sí. Perquè bé, no ho sé, jo crec que pinta bastant que guanyarà una Ducati, això no hi ha cap mena de dubte. I entre Bagnaia i Martín, doncs Bagnaia no deixa de tenir la fàbrica al darrere perquè és el que va pintat de vermell. No ens en podem oblidar, encara que l'equip Pramac sigui un equip de primer ordre, campió d'equips, i que tingui una moto oficial i que tingui enginyers, etc. Però sempre hi haurà una mínima diferència. Per sort, a MotoGP hem arribat a un moment en el qual és molt difícil queixar-te de la teva moto perquè no sigui una moto competitiva. És a dir, hi ha hagut anys
en què les segones Yamahas i les segones Hondas eren un xurro. Sí, no? Sí. Però ara això no passa. No passa. De fet, hem tingut pilots catalans aquí en el circuit de Catalunya passant inclús potser 20 segons més tard o 30 segons més tard que el pilot d'Habano dels primers. És que, clar, quan tu mires la graella dius, hosti, 15 pilots en el mateix segon, però aquest mateix segon després d'11 voltes són 11 segons. Sí. I la diferència és aquesta. És a dir, a la graella de la classificació es veu molt bonic i dius, molt bé, doncs tinc aquesta opció, no tinc l'altra. No, avui dia a MotoGP és molt complicat guanyar una cursa si surts més enllà de la tercera fila. Això és complicadíssim. Vull dir, encara la classificació compta més que mai, cada vegada més. I necessita un canvi, no? Potser MotoGP en el tema de... A mi no m'agrada l'aerodinàmica. No m'agrada. O sigui, a mi m'agrada... Tampoc no m'agrada que les motos s'aixequin tota l'estona. Vull dir, un antiguili l'has de tenir, però, sí, però el pilot ha de poder jugar més amb el seu cos, no? És a dir, tant dispositius aquí i allà, i jo me'ls imagino sortint del revolt, tocant el botó, baixant la moto, donant gas, és a dir, que sí, que ho fas com un autòmata al final, sí, no? Però a mi no m'agrada. No. Crec que s'ha d'anar un pas enrere pel bé de l'espectacle, crec, eh? Crec, és la meva impressió. I ja per acabar, Damià, sempre en totes les entrevistes us fem una pregunta que realment no pugueu respondre perquè, que jo sàpiga, no tens una bola de vidre. Una bola de vidre a casa teu. I és, on creus que estaràs tu d'aquí 5 anys? Pel que m'has explicat al principi, esperes que sigui més o menys igual? Més o menys igual, sí. O sigui, 5 anys? Sí. Sí. I 10? 10? Potser... No, 10 estaré jubilat, segurament. No, això no m'ho preguntis més. I on estaràs jubilat? O sigui, quina seria la vida perfecta de jubilat? Amb una bicicleta elèctrica a la porta de casa. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Damià. Esperem, segur que et seguirem gaudint les pròximes temporades i els pròxims anys a la ràdio i a 3CAT si volem més contingut. I res, si vols adreçar-te als espectadors o inclús fans, que els periodistes no som de tenir fans, però segur que en tindràs després de tants anys. No. Només dir-vos que som on sempre, saps? Que si vas a 3CAT o a l'app i al web de Catalunya Ràdio, que ja ens trobeu i que si tenim la sort que hi ha un horari boníssim de cursa de MotoGP per passar-ho per l'antena del Tot Gira, doncs que ja també hi som, ja està. L'oferta la teniu, si voleu passar, doncs podeu passar. Perfecte, moltes gràcies, Damià. Gràcies.